Fem comptes. Aquest 2022, a l'Ajuntament, preveiem tenir 72,6 milions d'ingressos i, per tant, aquest és el nostre pressupost per despeses. És una mica més que l'any passat i l'objectiu és seguir impulsar Viladecans per deixar enrere els pitjors efectes de la pandèmia. Però que hi hagi més ingressos no vol dir que aquest increment surti de les butxaques dels impostos que paga la gent. L'augment surt en una gran part dels diners que reben de l'Estat. Una menor part la genera l'activitat immobiliària en el nou barri de Llevant, mentre que els impostos directes tan sols pugen un 0,5%, 10 vegades menys que l'IPC de 2021. I és que els impostos directes no suposen la majoria dels ingressos. No arriben a la meitat dels diners que obté l'Ajuntament. Un de cada 3 euros procedeixen d'altres administracions i també tenen el seu pes les taxes i concessions per l'ús de l'espai públic, per exemple. La part més petita d'ingressos són els diners demanats als bancs. Amb els recursos municipals, l'Ajuntament té cura de Viladecans. El que més diners es destina és a cuidar del benestar i qualitat de vida de les persones. Molt a prop en recursos, destaca la cura de l'espai públic que compartim i dels serveis que s'hi presten en aquest. I, per últim, es destinen més de 20 milions a cuidar del funcionament de l'administració i dels edificis municipals, en definitiva, del cor dels serveis públics. El pressupost de 2022 busca que ningú es quedi enrere per culpa de l'impacte de la Covid. És una mà estesa a les persones vulnerables i, alhora, un impuls per garantir polítiques educatives i culturals en favor de la igualtat d'oportunitats i la qualitat de vida. I és una empenta clara a l'activitat econòmica local, a comerços i empreses perquè sostinguin i generin ocupació. Que el pressupost situa la gent al seu centre ho demostra el fet que es destinen a un ús social més recursos que mai. L'atenció social creix amb força, en especial els diners per teleassistència i per atenció domiciliària. I es desplegarà un nou pla d'acció comunitària inclusiva contra la soledat i per la salut mental. Per estar al costat de qui no ho té fàcil, també hi ha més ajuts a l'habitatge, més accions de formació per l'ocupació i un major suport a entitats socials i persones amb diversitat funcional. L'educació i la cultura són símbols d'identitat de Viladecans i el pressupost reflexa aquesta aposta. Des de l'etapa educativa més baixa, sustentada en una potent xarxa d'escoles bressol públiques, fins a l'etapa educativa més alta, per la qual es creen unes noves ajudes per a estudiants d'universitat, perquè ningú que vulgui estudiar tingui un sostre de vidre. Tampoc la ciutat es posa sostre en l'impuls de l'oferta cultural i s'ha creat un nou festival artístic dins de la Festa Major d'Hivern, una proposta que amplia el cicle festiu i vol situar Viladecans com a referent comarcal. La millora dels equipaments segueix molt present en aquests pressupostos. Aquest 2022 es reformaran la façana i l'exterior de la biblioteca i per oferir nous espais a les entitats esportives es construirà una coberta a la pista del pati de l'Escola El Garrofer. I després de 2 anys de reforma, l'edifici històric de Can Amat reobrirà les portes com a museu de la ciutat, espai d'una memòria que no es pot perdre i d'atracció de visitants. Pel que fa a la recuperació econòmica, s'aposta per reforçar accions que ja es van posar en marxa l'any passat, com els bons de consum local i el web de compres locals. Però amb ambició encara es va més enllà, amb propostes per millorar els serveis de compra online als mercats municipals i en l'àmbit empresarial ajudar a que tots els negocis de Viladecans aprofitin qualsevol ajuda econòmica pública amb el suport de l'Oficina d'Ajuts Empresarials. I ara, amb els fons europeus, hi ha moltes possibilitats. Com cada llar o cada negoci, l'administració ha de fer front a unes despeses fixes que, en el seu cas, van destinades a mantenir una prestació de qualitat en els seus serveis, des de la cura dels edificis a la tecnologia necessària per aconseguir-ho. Però l'Ajuntament no renuncia a avançar a la vegada cap a una administració més propera i moderna. Darrere el pressupost de l'Ajuntament hi ha moltes feines a vegades invisibilitzades, com la de les netejadores, i són clau en la inversió en manteniment i cura de centres educatius. I com en qualsevol llar, els subministraments bàsics són una despesa a la qual s'ha de fer front, més a més, per tirar endavant els serveis públics.
A més, com li passa a qualsevol empresa, també els equipaments informàtics s'han d'anar renovant per garantir que el personal municipal pot fer amb qualitat la seva feina envers la ciutadania. L'administració local sempre està al costat del ciutadà i contínuament està desenvolupant accions per ser més propera i moderna davant les necessitats. Enguany es tiraran endavant projectes com una app per la comunicació ciutadana d'incidències a la via pública, també una eina en línia per al seguiment ciutadà dels plans estratègics i polítiques municipals. A més, s'avança en govern obert i transparent mitjançant una plataforma de dades intel·ligent per ajudar a potenciar l'activitat empresarial. Darrere el que veiem als nostres carrers quan sortim de casa, hi ha una ingent feina municipal de manteniment de l'espai públic i les zones verdes, i uns serveis de neteja, recollida de residus i seguretat que cal dotar econòmicament. A més, el compromís de la ciutat envers la necessària transició ecològica ens obliga a seguir donant passes endavant aquest 2022. És especialment notable l'augment dels recursos en la cura de l'espai públic. La neteja puja 102.000 euros i arriba als 5,7 milions. La despesa en la policia local també creix fins als 5,1 milions d'euros, un 13% més que el 2021, mentre el manteniment i sobretot la factura de l'enllumenat públic ho fa un 21%, fins gairebé 1,5 milions d'euros. Altres partides destacades són la de manteniment i millora del verd urbà, d'1,9 milions d'euros, i la renovació d'àrees de joc infantil, que supera els 300.000 euros. Els nous comptes no només cuiden de l'espai públic, també el segueixen transformant. Al pressupost es contemplen accions com l'inici de la reforma de la Rambla Modolell, la redacció del projecte per la nova piscina d'estiu o la millora de carrers i places com Ensem Claver i Salvador Allende. La transició ecològica és una necessitat i té el compromís ferm de Viladecans per caminar cap a ella. Enguany començarem a instal·lar en 17 equipaments plaques solars amb fons europeus. Això ens permetrà impulsar comunitats energètiques locals juntament amb la ciutadania per reduir tots i totes la dependència de les grans companyies elèctriques i democratitzar l'energia, tan necessària a les nostres vides. No només generarem més energia, sinó que volem gastar menys i per això renovarem equips de climatització als edificis per altres més eficients i que en el futur ens estalviïn diners. I volem que la consciència ambiental la tingui i l'apliqui tota la ciutat, perquè si no, la transició és impossible. Així que aprofundirem en la sensibilització ciutadana. I en relació a la mobilitat, donarem un pas important amb la implantació d'una zona de baixes emissions de trànsit, obligatòria per llei el 2023.